Hiperto es como el tipo. Es deien d'ell moltes coses que jo només transcric perquè el vull recordar. Es deia d'ell que va jugar de jove en un equip de futbol a ciutat. Amb uns diners que va guanyar al Calcio, es va comprar un local molt petit i va posar un bar en un racó, prop del mercat, del peix, de les verdures, dels souvenirs, prop del pont de Rialto. Amb els caixons tronats que abandonaven els peixaters en tancar la parada, fèiem seients els clients capvesprals. Abans de plegar, poc després de les 7, fart i bufat, atenia a reguint. De nit a nit tenia el bar obert. Des del matí, quan homes del mercat, primers clients, combatien rosades, els pescadors descarregaven pells, la boira greu rondava les parades i dalt del pont algú veia lliscar els gondolers amb tombes lleganyoses. Fins a la nit, que arribàvem nosaltres, clients tardans, delerosos dels seus beuratges rars de components incerts. Es deia d'ell que treballava tant, de fred a fred, per defugir el sacrifici. Algunes nits te'l podies trobar als peus d'un pont amb les galtes enceses, amb els ulls plens de la llum del merlot, aspre i espès de les vinyes del vent. Pujava sol un pont, després un altre, amb pas vinclat de savi pensarós. En una mà, la bosseta de plàstic, amb l'últim vi, 2 encisams i pells. En l'altra mà, les claus del bar menut, com un tresor de l'antiga república. Es deia d'ell que cada nit buscava un son escàs al llit de terra ferma. I l'endemà tornava a obrir el bar. Els pescadors, els peixaters, nosaltres. El vi servit, el vi begut, el crit. De les parets del bar ens contemplaven, tots ben mudats. No està mudat. Els parells del bon Berto, en casaments o festes de guardar. Un altre mur estava ple dels nus, dones en groc de calendaris vells, fart i bufat. Berto ens escridassava, atrinxerat darrere el mostrador i dels relats de llegenda urbana que deien d'ell molt més que els ulls de mi. La part